COVID-19 can be characterized as a pandemic. La Generalitat insisteix en la necessitat de confinar la població i que només puguin sortir les persones que tenen alguna de les considerades feines essencials. Estem confinats al carrer de l'Hospital. Els veïns del carrer de l'Hospital ens organitzem a través d'un grup de WhatsApp. El nostre objectiu és fer pinya, donar suport i agrair l'esforç de les persones de tots els sectors i molt especialment de l'àmbit sanitari i serveis essencials que treballen i deixen la pell per nosaltres durant aquest temps de confinament. Els museus es tanquen de manera molt immediata, crec recordar que és el 12 de març aproximadament. Per tant, des d'aquell moment i fins al mes de juny, nosaltres fins al mes de juny, fins a principis de juny, vam estar amb les portes tancades i amb les portes obertes en el pla digital. Com museu, la seva raó de ser és poder exposar un patrimoni, poder-lo explicar, poder-lo divulgar, i és evident que no hi ha res que pugui suplir la satisfacció de poder visitar un espai i que segurament que aquelles peces, aquell patrimoni t'està transferint més coses del que t'està dient el mateix museu. I per tant, això jo crec que la visita presencial és bàsica per continuar donant sentit a una institució que es diu museu, no? En definitiva. Memòries de la pandèmia primer és una crida a la població a poder prendre consciència que tot allò que s'estava generant degut a aquesta situació absolutament anòmala i d'impacte social de tots els ordres, doncs era important de poder-ho preservar, que no era un material efímer, que encara que ho fos en principi efímer, podíem considerar que si allò es guardava, es retenia i es col·locava en una institució que el seu objectiu era preservar-ho per un futur, explicar-ho, doncs estaria molt bé. Aquest va ser el primer pas d'aquesta iniciativa, és la crida popular, no? A tots els àmbits de la societat. Un dels metges em va dir, tu estiguis preparada, diu que si entra la Covid a la residència és possible que se morin 15 persones de cop. Que no podemos bajar la guardia, que tenemos que seguir así y que nada es seguro. Molta inseguretat, molta incertesa, no saber què fer. Tomar medidas de protección para evitar el contagio del COVID-19. Lo primero, quedarnos en casa. Jo recordo tancar l'ordinador i tenir una sensació de dir, a vegades de frustració, de dir, ostres, he arribat a tots, m'han entès, no m'han entès, coses que a la classe presencialment amb una mirada, amb un gest pots arreglar, online no tenies. Hi va haver gent alumnes que van perdre a nivell formatiu. En absolut el sector turístic estava preparat per una pandèmia. Era una cosa inimaginable. Semblava impossible que es pogués aturar tot. És la primera vegada en la història en què s'atura absolutament tot. Hi ha hagut una aturada de món, ja no diem de país, sinó de món, que ha fet que de cop i volta es baixessin les persianes i s'aturés el consum. Finalment, en 3 mesos,
Vam fer 2.500 mascaretes, 300 bates per sanitaris, 800 gorres i unes 300 diademes. Un, dos, tres, pica paret, un, dos, tres, ja. Va anar molt bé per tots, perquè ens sentíem útils, ens sentíem entretinguts, ens sentíem ocupats i ens sentíem que transformàvem, encara que fos parcialment, el dolor o la sorpresa desagradable en quelcom bonic, que és d'alguna manera el que l'art moltes vegades pretén. Senzillament aquest any he trobat a faltar els amics. No és que no els hagi vist, però no de la mateixa manera. Vull dir, estar amb ells, amb la calma, amb tranquil·litat, sense preocupacions. Només això, res més. Estar amb els meus amics al nostre espai, amb aquella volta que ens aixoplugava. Mireu, pues és en Joan. Hombre, Joanet, guapo! Mira.